La gran diferència, clar, quan estàs al carrer, és que ho estàs veient. Sembla una obvietat, no? Una tonteria, però dius, tu obres una porta i veus un domicili, tu veus una cara, veus un pacient, però aquí treballem a cegues. I és allò de la informació que tens, que a vegades és quasi inexistent, a vegades pues has d'anar fent. És anar solventant la demanda de Barcelona. I aquí, evidentment, faig més que res suport als tècnics, als auxiliars, als coordinadors i als gestors amb tot el que són els recursos. Llavors, en els que es pugui arribar amb el que ens demana el consultor ho fem, però no sempre és així i té molt a veure el moment del dia, la casuística en si, com anem a nivell dels recursos, llavors sempre intentar optimitzar. Llavors ara el que faig és suport. Doncs jo diria que les persones que fem o que estem en aquest lloc de treball, com a cap de torn, el que tenim en comú és el multitasking. Això crec que ens definiria, perquè realment has d'assolir moltes tasques al mateix simultàniament i fer-les bé, que jo crec que és el complicat, perquè a vegades quan més abarques, pitjor, però ho hem d'intentar fer el millor possible.